Vinga, va, ara sí, arrenquem el programa d'avui i ho fem amb un viatge a Xile, dues viatgeres amb el cor obert i un país sencer per descobrir. Aquesta és la història de la Conxita Tarruell i Llong i la Rosa Pi Masvidal, una història que la Conxita, especialitzada en literatura de viatges, ha capturat al seu llibre Viatge a l'ànima xilena i on la Rosa, bibliotecària i escriptora de contes, n'ha inclòs dos dels seus. Per portar-nos a reviure l'experiència inolvidable que les va inspirar, ens acompanyen avui al Submarí. Bon dia, Rosa, i bon dia, Conxita. Com esteu? Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per venir, primer de tot. A mi m'agradaria, doncs, primer conèixer-vos una mica i presentar-vos, però sí que us he de preguntar, creieu que després d'aquest viatge sou persones diferents? Sí. Després d'aquest viatge i de molts més, perquè aquest és el 14è llibre de viatges. Ja ve de lluny, però concretament aquest del que parlem avui... Sí, ens ha marcat molt aquest viatge, perquè ha sigut molt de conviure en famílies, entrar a les cases... Ha sigut un viatge molt interactiu, no? Ens hem sentit molt ben acollides i això, doncs, es nota. Sí. Ara en parlarem amb tot luxe de detalls, però sí que m'agradaria saber qui éreu vosaltres abans d'aquest viatge, que ara em deies que ve de lluny ja això. Per exemple, tu qui eres, Conxita? Jo soc mestra i he estat molts anys treballant a l'Escola Pia, però de Sabadell. Jo soc de Sabadell. Val. Bueno. Però soc amiga de la Rosa, que és de Terrassa, Estem aquí, Sabadell-Terrassa unides. Estem ben compensades, d'acord. I doncs això, vaig començar a fer viatges en rutes solidàries i he estat per Amèrica Llatina, amb CETEM, i llavors em van demanar que escrivís les experiències per promocionar el turisme responsable. I a partir d'aquí vaig començar a escriure. I doncs mira, és el meu 14è llibre. I he escrit doncs, des d'Amèrica Llatina, l'Àfrica, Indoxina i tal. Sempre parlant de viatges que feies. De viatges, però viatges com a transformació personal. Clar. Vull dir que són viatges d'entrar a les cases, a les famílies, d'anar molt a fons en el viatge, no? I sí, cada viatge he crescut més, no? Parlarem de com heu crescut amb aquest, però primer, Rosa, qui eres tu? Sí. Bé, jo he estat bibliotecària a la Universitat Autònoma molts anys i, bueno, també he estat amb la família i així, però quan els fills ja han estat grans, doncs vaig conèixer la Conxita perquè també totes dues cantem amb corals i vam cantar a Chicago. Vam cantar gospel a Chicago i allà ens vam conèixer i llavors ella em va explicar doncs, que feia allò dels llibres, ens va convidar també a la gent que vam anar a Chicago doncs, a crear un llibre, que també el va sortir, i a partir d'aquí doncs, ja em va convidar també a anar a viatges i jo tenia ganes de viatjar i mira, ho vaig aprofitar. I a partir d'aquí hem fet molts viatges i molts llibres, perquè després ella ha fet el llibre i després ella també, com que fa cursos, tallers d'escriptura, vaig anar als seus tallers d'escriptura i als cursos i allà vaig descobrir que jo el que volia fer era contes, escriure contes, perquè m'agrada la part creativa. I llavors, ella ens pot explicar, si vols, dels cursos que fas. Precisament n'estic fent un ara a la Sabadell, amb l'Abacus, promocionat per l'Òmnium de Sabadell. D'acord. I ha tingut una bona acollida i la gent ha volgut continuar i tal, no? I ara doncs estem fent ja projectes. Doncs un s'ha animat a fer contes, l'altre a fer microrelats, i bé, molt bé, tinc una amiga, l'Anna Sallés, que també col·labora amb els llibres, que ara ha guanyat uns premis de microrelats. Vull dir que això fa com molta il·lusió, no? Vull dir que animar la gent a escriure, perdre la por a escriure una mica és el que estic fent, per connectar l'escriptura amb les emocions. De fet, vaig guanyar un premi que ho posen els llibres aquests d'escriptura, connectar amb les emocions. Sobretot ho feia per a les escoles, també pels mestres, perquè els nanos es poguessin comunicar a través de l'escriptura, no? De quan hi ha conflictes i tal, no? Doncs animem a tothom, òbviament, a l'escriptura des d'aquí i aprofitem aquest espai també per fer-ho, però sí que és veritat que hem vingut a parlar d'aquest llibre i d'aquest viatge, per tant, si us sembla, ja ens embarquem i ens porteu en aquest viatge amb vosaltres. Pregunto així, m'aneu contestant qui vulgui. Com comença aquest viatge? És a dir, d'on neix aquesta idea? És que un viatge porta l'altre, és a dir, aquí ve aquest viatge el d'Argentina, el viatge que vam fer a Argentina a la Patagònia, que allà ens vam trobar amb un parent meu, que va ser molt maco, que va anar, jo em dic Tarruell Llong, doncs un llong, que va anar a fundar el Banc de Sabadell, els seus besavis, a Buenos Aires. I ens vam retrobar, a través de la mort de la seva mare i la meva, ens vam llegir cartes i vam trobar i ens vam conèixer ell i jo. Vull dir, les mares van morir, però ens vam trobar. I s'ha creat una amistat molt maca. I ens vam trobar a Argentina, i va haver molt bon ambient, i llavors ella, la seva dona, del Jorge, és xilena. I ara aquí la Rosa que explica la seva. Quan érem allà, a l'Argentina amb ells, ella ens va dir, escolteu, no pot ser que visitem només Argentina, heu de visitar també Xile. I jo, l'any que ve, us preparo doncs, un petit viatget, uns quants dies, i anem tots junts. I així va ser. Llavors, vam estar 10 dies amb ells.
amb el cotxe. Clar, va ser molt maco perquè convius molt, veus els argots, jo em dic Conxita, i és una paraula que allà a vegades la fan servir quan s'enfaden. Clar! Ostres, no! Sí, la Conxa. I, bueno, va ser com, bueno, reiem, vam riure molt, molt. Però, esclar, aquest viatge eren 10 dies i vam dir, home, ja que anem a l'altra banda, no? Vull dir, aprofitem. I llavors resulta que una alumna dels curs d'escriptura, l'Assumpta Codina, doncs ella va estar 3 anys a Xile, fa 50 anys, a treballar com a mestra. I en el seu llibre explicava tot això. Jo em va impressionar molt tot el que deia el llibre que vaig ajudar a fer de les memòries. I va connectar amb molts amics seus i vam trucar, videotrucades, i tots ens convidaven a casa seva. I vam fer com una ruta marcada pels amics, oi? Sí, perquè el llibre està estructurat en 3 parts. La primera és la que hem explicat ara, que vam anar amb la Blanca i el Jorge, per la part més del sud, i després ja vam anar al desert d'Atacama, que és la segona part, que és preciós, ja també ho anirem explicant, i la tercera part va ser la que ara ha explicat la Conxita, que és aquesta trobada amb tots els amics de l'Assumpta, sí. D'acord. Vam aprendre molt d'ells, sí. Com que, clar, fer-hi cabre tot el llibre en el que és aquesta entrevista no podrem, desafortunadament, però també afortunadament tenim el llibre que ens el podem llegir. Exactament. Ara, quan acabi l'entrevista, ja hi podeu anar. Bueno, quan acabi el programa, millor. Sí, podeu trobar molts llocs, a les llibreries, a l'Abacus, al Tahir, totes, i també l'editorial de Toshita Edicions, que és que te l'envien a casa, no? Vull dir que... Perfecte. És a dir, que el podem llegir sencer, però ja que us tenim aquí, per demanar-vos així com uns millors moments, ja que m'heu dit que el dividíeu el viatge en 3 parts, quina és potser el moment que destacaríeu, o diversos moments que destacaríeu de cadascuna d'aquestes parts, començant per la primera? La Blanca i el Jorge. Sí, la primera és que ja va ser l'arribada. Ja vam arribar allà i vam anar al museu de Pablo Neruda. I arribem allà i estàvem preparant com d'unes taules molt ben posades. Dic, aquí hi haurà un casament, saps, amb estovalles i tot. I resulta que era una inauguració d'una exposició. Ja ens van convidar com si fóssim, oi? Veritat, la comissària va venir, ens van acompanyar tota l'estona, veniu. I ens vam sentir tan acollides per anar al Pisco Sour, no? Ja vam parlar molt amb ells, vull dir, clar, com que anàvem amb uns xilens, això hi fa molt, i la Blanca ens va obrir moltes portes i ens vam sentir molt convoiades, no? I va ser com una entrada fantàstica, ja. Sí, i començar allà al Museu Ferroviari amb el Pisco Sour, que no havíem pres encara, esclar, el primer dia ja vam dir, això ja ens estem introduint aquí amb els xilens. O sigui, entrar com per la porta grossa, podríem dir. Sí. I llavors aquesta seria la primera etapa i després m'heu parlat també de que veu anar al desert d'Atacama. Sí. Això ho destaqueu bastant a la contraportada del llibre. Per exemple, les dues coincidiu. Com va ser? És que a mi m'agrada molt els deserts i bé, i quan vaig veure aquest és que és diferent perquè a part de ser la part de desert de sorra i tal, també té muntanyetes, turons i roques de diferents colors perquè, esclar, té molts minerals diferents i també ha tingut molt salitre, molta sal i tot això li dona un color molt diferent. Fins i tot n'hi ha una vall que es diu la vall de l'Arcoiris, que ja vol dir que hi ha tots els colors. Després hi ha la vall de la Luna, el Vall de la Luna, que ja t'imagines, no? Vull dir, així com si estiguessis a la Lluna. I després les Piedres Rojas també la destaquem perquè són unes pedres, esclar, del ferro, no? Que han quedat de color vermellós i llavors contrasta perquè també té molts llacs en aquest desert. I entre els llacs, després veus les muntanyes de fons, els Alps, els Alps, m'equivoco, els Andes, que queden, que aquell dia estaven una mica nevats perquè va nevar. I clar, vull dir, feia un conjunt de paisatge preciós, no? Molt bonic. És una cosa que podríeu dir que no heu vist potser cap altre dels vostres viatges, exactament, no? Exacte. És un desert recomanable, de veritat, perquè és únic. Mira que n'hem vist, de deserts, però va ser preciós. A més, ens va passar l'anècdota que ens diuen el primer dia, aquí no llueve nunca, no? I, 10 dies l'any. I el primer dia veiem un cel blau maco i a la tarda va començar a fer una tempesta i vam anar a mirar la posta de sol i vèiem l'Arc de Sant Martí, els llamps i la posta de sol. Era com una cosa única, de veritat. Va ser un espectacle impressionant. I llavors ens va ploure bastant, però vam poder anar combinant, però també vam poder veure una cosa única que no passa gaire. Clar, que plogui allà. Exactament. És a dir, que vau tenir l'experiència completa, podríem dir. Es va alinear tot per a vosaltres. Ells estaven contentíssims que plogués, no? Home, no m'estranya. I vosaltres més, imagino encara, que ja ho heu pogut veure. I llavors entraríem a la tercera
tercera etapa aquesta que em comentaves Sí. d'anar doncs, passant per Sí. aquestes cases. Què destacaríeu en aquest cas? Home, fantàstic. És que pensa que ens han acollit tant amb el cor, per això el títol, fixa't, de l'ànima xilena, Sí, sí. és que ens han obert les cases tot. I clar, per exemple, vam veure coses, potser a vegades algunes ens vam saltar, algunes tan turístiques que va tothom, però en canvi, per exemple, estàvem a casa del Dalibor, un amic ens va acollir molt, i diu, ¿queréis que os presente al escritor Premi Nacional de Literatura, el Rivera Letelier, i vam anar a esmorzar amb ell. Clar, va ser fantàstic. Mira. Sí, vull dir que, esclar, és un cara que n'han fet pel·lícules i tot aquest senyor, vull dir, és molt important. I com qui no vol la cosa, Exactament, Exacte. i coses així, Sí, no? sí. Vull dir, vam anar a veure també el Museu de la Memòria. Ells, els xilens, ho tenen molt, tot el que van partir de la tortura, tota aquella època del Pinochet, i explicaven coses molt interessants. També no vam conèixer dones que encara estan buscant restes dels marits. Bueno, vam fer com una immersió total en el país, no? L'Astri, que també és la dona d'un poeta, també ens van llegir poemes, vam fer... Bueno, ha sigut... Per mi, bueno, m'emporta un record molt gran, de veritat. I també vam anar a la Serena, que sí. això també va ser molt curiós perquè nosaltres no hi volíem anar d'entrada, perquè penses, doncs des d'Antofagasta haguéssim anat directament a Santiago. Però quan estàvem parlant amb totes les persones d'allà, aquesta senyora ens va insistir molt, no, heu de baixar a la Serena, que l'avió hi passa i heu de venir, i ens va encantar perquè llavors vam estar al Valle de l'Elqui, vam anar a conèixer també la casa on va néixer la Gabriela Mistral, bueno, més que néixer on s'hi va criar, i després va néixer doncs, al museu. On té el museu, vam visitar tot el museu, vull dir que va ser molt interessant, sí. Així com ho expliqueu, fan ganes de dir, escolta, que agafo ja els bitllets, que estic ja buscant-los. Sí. Per una persona que no ha anat mai a Xile, com per exemple puc ser jo mateixa, des de la vostra experiència, que podríem dir que és ben àmplia i ben documentada més, què és un espai o un monument o alguna cosa que no ens puguem quedar sense veure i que potser no sigui tan coneguda? Bueno, per exemple, no sé, Antofagasta mateix és un lloc que la gent deia, per què hi aneu allà a Antofagasta? Doncs, en canvi, hi vam viure bastant allà i des d'allà vam fer moltes sortides. I, per exemple, hi ha la Portada, que es diu, que és un lloc preciós, que és el mar, és com una porta enmig del mar, i és preciós, no? La ciutat en si, és el que potser no té molt, però en canvi té els museus, tot el que vam veure, la gent que vam conviure, tot. I és una ciutat que teníem la casa i obríem la finestra per darrere i vèiem el desert, és que el teníem a darrere. I anaves a davant i veies el mar. Com que és un país tan estret, tenies desert i mar. I feies no sé quant recorregut, amb el cotxe per anar a casa seva, i anaves veient el mar per una banda a la dreta i el desert a l'altra. I és com un lloc també que penso que s'ha de conèixer, i la gent no hi va tant de turisme, no? Clar. I també l'arxipièlag de Chiloé, de fet, sí, bueno, també la gent hi va estant, però és preciós, tot el que hi vam conèixer allà. A més, allà hi ha moltes llegendes mitològiques, i a partir d'allà doncs, vaig escriure el conte, el primer conte que surten aquí, que és doncs, d'aquesta zona, que jo en els contes sempre primer oriento, ubico la gent a la zona, llavors doncs, ja ve la història, i està basada doncs, en llegendes de xilotes, no? De Chiloé. Ostres, que maco, perquè a més tenim com la part més, imagino, descriptiva per la teva banda, Conxita, i després per part teva, Rosa, una part potser més imaginativa. Sí. No sé si és exactament ficció això. Sí. No, el nostre editor diu que és únic, perquè ell és expert en literatura de viatges, i és dels únics llibres que hi ha ficció i no ficció en el mateix llibre. És a dir, fem el viatge juntes, i ella ho fa de fantasia, i jo doncs explico anècdotes i també miro molt, busco molta informació també abans, Ara tinc una amiga també que ha anat al viatge i diu, jo me l'he importat perquè clar, em serveix també. No és d'una guia, perquè esclar, tu expliques anècdota tot, però també sempre a l'entrada hi ha com un apunt històric, veus, hi ha davant de tot, hi ha un apunt que explica tot, hi ha un mapa. Vull dir que hi ha el mapa que et fa tot el recorregut, vull dir que... I comença, veus com va començar tot i a punt, veus a punt general de Xile i va explicant. També ens pot servir una mica com a guia, com a enciclopèdia. Hi ha una mica de tot, vull dir, la part emocional, perquè també és un llibre, jo explico, el llenguatge és senzill, perquè jo com a mestre m'ho faig meu i ho explico perquè es pugui entendre, no? Vull dir que molta gent diu és fàcil. I aquest llibre el llegeixen, i tots els altres llibres meus, no? De gent que vol anar al viatge, gent que no hi podrà anar mai, però que diu que des del sofà moltes senyores grans diu, oi, que bé, mira, gràcies a tu puc llegir. Hasta la pandèmia, em va escriure de gent dient, oi, quina sort, hem viatjat. Com que hi ha fotos, hi ha moltes fotos, i aquest llibre, mira, veus les fotos, la gent que anem coneixent,
Doncs això, i també hi ha dibuixos, aquesta amiga l'Anna fa dibuixos, l'Agustí Bartolomé també, tenim amics que col·laboren, hi ha molts col·laboradors, i l'Assumpta Codina, que és la que ens va convidar també a anar amb els seus amics, ha fet el pròleg, la Blanca, la xilena, ha fet l'epíleg. I ara també m'ha sortit aquesta foto, que també és una cosa molt bonica, aquesta senyora és, mira, quan era petita, a l'època de la guerra, va haver de fugir, el seu pare és aquest senyor que era republicà de l'Ajuntament de Sabadell, i va haver de marxar. Va estar argelers presoner, fins que al final va poder-se marxar, i van agafar un vaixell i van anar a Xile. I ella tenia 3 anys, i des de llavors viu a Xile, però està molt, molt vinculada a Catalunya, i ve sempre a l'11 de setembre, vull dir... no la coneixies, ens va connectar un amic nostre que estava fent el llibre sobre la història, el Miquel Zambudió. I llavors doncs, ens vam connectar, que ens hem fet amigues. Aquesta senyora, on la veus aquí, té 90 anys. Ostres, sí, molt ben portats, trobo. I el cap claríssim. I tot el dia ens estem comunicant i escrivint, s'ha creat una amistat, i clar, anem a casa seva i ens va convidar... I aquest estiu ha vingut amb l'avió, vull dir que ha pujat amb l'avió i tot, I ens va convidar a pa amb tomàquet, bueno, és una passada, sí. Però veus, això que deia la portada, veus, perquè quedi clar, que és bonic, al mig del mar, molt impressionant. És natural, això. És famós, sí. Vull dir, això és Antofagasta, vull dir que, sí, és com... el desert, bueno, al llibre hi ha moltes fotos, fotografies, les com són més de paisatges i maques aquí en aquestes fulles signades, però llavors entremig moltes fotos també en color, vull dir que pots anar fent el viatge, el que no hi ha estat es pot fer la idea, veus? Exacte. Aquí, l'autobús, vull dir que n'hi ha molts. Exactament, sí. Molt bé. I a més està molt ben editat. I al final de tot això hi ha els contes, i el segon conte està ubicat al desert d'Atacama, que és el que et deia, jo sempre els faig als llocs que a mi m'impacten, no? I és tota una aventura o sigui, el protagonista són els animals que són els que viuen allà, que són les vicunyes, que són com les llames, però que són els que viuen a aquestes alçades, perquè el desert d'Atacama, vull dir, està a 2.000 metres la majoria, però fins i tot on vam estar, tant Pedres Rojas com els guèisers del Tatío, estan a 4.000 i pico. I aquest doncs, està ubicat als guèisers del Tatío, que són molt impactants, quan hi vam estar també. Al matí que hi vam anar, que hi havia molta boira, van amb un fred, després se'n va la boira, i veus totes les fumaroles, i molt maco. I allà vaig ubicar el conte La vicunya emancipada, sí. Que bonic. Doncs ens quedem amb aquesta premissa que jo crec que ens deixarà tots amb unes ganes boges d'obrir el llibre, inclús de també obrir això, ja les pàgines de les agències per començar podem dir això, un petit cosa, per convidar-vos si volen conèixer el llibre. Ara, el dia... el 27 d'aquest mes, divendres que ve, el presentarem a Vilanova i la Geltrú, en el Foment Vilanoví, a les 7 de la tarda. I sempre fem fotografies, passem audiovisual. I el dia 10 d'abril a Sabadell, a la Unió Excursionista, doncs ambientarem la festa, perquè jo canto la coral de la UES a la Carena, cantarem cançons xilenes, del Recuerdo Amant, de totes aquestes cançons de Víctor Jara, del Quilapayún, i llavors ens presentarem el llibre amb imatges, també. Molt bé, és a dir, us podem veure el 27 a Vilanova i la Geltrú i a Sabadell el 10 d'abril. El 10 d'abril. Divendres. Guardem les dates, guardem el nom del llibre, guardem els bitllets i ja estem preparats per emprendre aquest viatge de la vostra mà. Se'ns acaba el temps i em sap molt de greu perquè m'hi quedaria parlant tot el dia, però ha estat una estona meravellosa i hem viatjat una miqueta sense moure'ns d'aquí, que sempre és molt bonic i molt agraït. Gràcies per venir a les dues i doncs esperem que seguiu viatjant, que seguiu escrivint i que ens ho seguiu compartint aquí al Submarí. Gràcies a vosaltres. A vosaltres d'acollir-nos, molt bé. Que vagi molt bé. Nosaltres fem una petita pausa i tornem. El Submarí, de 10 a 12 del matí.